Ei, colla! Com va? Esteu preparats i preparades per a fer un super hiper mega tutorial? Super hiper mega divertit, super hiper mega pràctic i super hiper mega boníssim! Per poc no em quede sense alè. Sense alè vos deixaran els brutals muffins de xocolata que farem avui. Fàcils de fer i per a xuplar-se els dits, els braços i els colzes. Muffins són com magdalenes, però més vistoses, no? Correcte. Són el mateix, però no són el mateix. Ai! I a casa, si no voleu que vos posen cara de peix quan comenteu el que penseu fer, digueu que esteu fent magdalenes i au! Vinga, Pau, dispara! Com farem els nostres muffins? Això és el que més mola. Seran muffins de xocolata a la tassa! No, no pregunte com els menjarem. Pregunte com els farem. A la tassa abocarem i mesclarem tots els ingredients dins d'esta tassa de desdejuni tan xula i després, en acabant, només caldrà ficar-la al microones durant 3 minuts i au, cacau! Ara Laia ens cantarà els ingredients. Els ingredients! Ara els cantaré de veres. Necessitarem farina, xocolata en pols, sucre, oli de girassol, ous i perletes de xocolata. Doncs començarem a abocar tots els ingredients dins de la tassa. Començarem per l'ou. I ara, 2 cullerades d'oli. I 2. Ara, només seran 3 de sucre. I comencem a mesclar-ho tot. I ara afegim 2 cullerades de farina i 2 de cacau en pols. Una... i 2. És molt important, colla, que respecteu els passos i les quantitats, perquè tot això de les receptes és com les mates. Si t'enganyes en un número, després t'és com un nyap. I no volem nyaps, volem muffins. I per a rematar el nostre, anem a remenar i mesclar bé tots els ingredients. I escampar, finalment, unes perletes de xocolata per damunt. Seran uns muffins potents, potents. Seran la bomba! Ja només queda ficar la tassa al microones. Compte, per este pas cal demanar l'ajuda d'un adult. 3 minutets a màxima potència i a xalar. Espai colla que crema. Mireu quina meravella de recepta. Segur que ja esteu totes i tots salivant a casa, que sí? A casa i així. Boníssim. Ai, Pau, crec que t'has tacat una miqueta amb xocolata. Sí? No. No, més avall. Més avall? Mira, mira, millor vés al bany a torcar-te, que a més es pintes no pots acomiadar un tutorial. I ja sabeu, colla, amb ingredients normals podem fer receptes genials. Adeu i fins al pròxim tutorial.